Bon dia, estimats. Avui tinc un plaer enorme de presentar-vos a una cantant i ballarina extraordinària que vaig conèixer a Manresa. Ella es diu Tuti. Tuti, una catalana nascuda al Senegal. Moltes gràcies, Tuti, d'estar aquí amb nosaltres. Ho hem aconseguit, finalment! Sí, al final sí. Gràcies a vosaltres. Tu vius a Manresa, per això, a més, era complicat poder quedar. Sí, sí, sí. Però moltíssimes gràcies per venir aquí a Barcelona. Gràcies a vosaltres. Explica'ns una miqueta quan vas arribar aquí a Catalunya. Vas arribar directament a Manresa o vas arribar a un altre lloc? Vaig arribar primer a Artés, directament a un poble que es diu Artés. Allà viu el meu germà, que es diu Bamba, amb la seva dona, Sílvia Fàbregas. Vaig estar allà 4, com mínim 5 anys, i després m'he independitzat i anat cap a Manresa. Però abans vivia a Artés. Sí, sí. I hi ha quants anys? Fa, ara porto aquí 15 anys. 15 anys. Sí, sí, sí. I des del primer moment vas començar a estudiar el català o primer vas aprendre el castellà? Jo he arribat 3 dies i he anat a apuntar-me per a aprendre a parlar català. Sí, sí. Sí, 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 sí. Sí, perquè he conegut un professor de català que es diu Pupol, el viu Artés, havia vingut a Senegal amb el meu germà, perquè nosaltres organitzem viatge cultural i des d'allà vaig parlar amb el Pupol i li he dit, un dia quan vindré a Barcelona aprendré a parlar català, perquè a mi m'agrada parlar català. I m'ha dit, vale. I quan he arribat, de seguida, li he dit, ja estic aquí i vull anar a aprendre català. I ell va ser el meu primer profe de català, Artés. Sí, sí. Tens una facilitat per les llengües perquè parles 7 llengües. Bueno, sí. Sí, sí, parles el mandinga. Sí. Wolof. Wolof. Diola. Xola. Que són les llengües del Senegal. De Senegal, són dialectes. Més el francès. Sí. El català. Sí. El castellà. Sí. I l'anglès. Sí. Bueno, una mica de poti-poti, saps? Déu-n'hi-do! Sí, una miqueta de... Només parlo 4 o 5. Bueno, ja està bé, 4 o 5 no és poquet, eh? Déu-n'hi-do! Sí, sí. 7 llengües, sí. Quina meravella! Sí, sí. I encara, o sigui, tot i que... I tu vas tornant al Senegal o ja no has tornat des de que has vingut aquí? Sí, jo sempre quan puc vaig a Senegal perquè he tingut la sort de venir amb un contracte de feina. Ah, fantàstic. Sí, sí, jo he vingut amb papers. Primer havia vingut amb un festival. Quan s'ha acabat el festival, el meu germà i la seva dona, la Sílvia, m'han dit tornar, perquè si et quedes, quedaràs sense papers i serà difícil. Yeah. I al grup tenim algunes coses, unes gires que tenim pendent i et necessitem. Doncs has de tornar a Senegal per poder tornar amb papers. Exacte. Doncs quan he acabat he tornat a Senegal. Sí, sí. Perfecte. I o sigui que, clar, això dona una tranquil·litat. Sí. I fantàstic. Fantàstic, fantàstic. Sí, sí, sí. He tingut aquest sort. Perquè no és fàcil venir sense paper. Exacte. Sí, sí. Exacte. Sí, sí. I una altra gran sort és aquesta virtut que tens, que també ets cantant i ballarina. O sigui que... Sí. Quin tipus de música cantes? Jo canto música tradicional d'Àfrica, pràcticament de Senegal. De Senegal. Canto amb mandinka, amb wolof, depèn.
Sí, sí, Ah, sí. Alins, vols cantar algun petit Una apetito? miqueta. Ja Vale. entens? Vale. Una cosa petiteta. Vale. I després ens ho tradueixes. Vale. Ukuririko ginari sap nanyu. Nyom de nenanyu. Domu Afrika ye ulen am sen bopa fan soto. Kokoririko ginari sab nanyu. Nyom de nenanyu. Domu Afrika ye ulen am sen bopa fan soto. Yen khali Afrika. Jogle ñu liggéey yeen xalé yi Afrika war nañu liggéey jogle ñu liggéey nax liggéey na tangela jogleen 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 nax Afrika jëm ca kanam. Bravo! Gràcies. Bueno, aquesta cançó està dedicada a les joves d'Àfrica, de Senegal, que nosaltres tots hem d'aixecar-nos i treballar i creure que nosaltres som els joves d'Àfrica, nosaltres podem tirar perquè Àfrica pugui anar endavant. Que no és només pensar tot a Europa, Europa, Europa. Nosaltres podem tirar cap al davant perquè Àfrica es pugui aixecar més amunt. Sí, sí, sí. Sí, sí. A més, la nostra mare Àfrica, perquè tots venim de l'Àfrica. D'Àfrica, sí, sí, sí. Tu i jo som germanes. Sí, sí, tant. Sí, sí, sí. Sempre en les nostres xerrades, el Toni Albà fa una petita introducció en la que s'explica tot i es recorda a tots que tots venim de l'Àfrica. De l'Àfrica, sí. Amb la qual cosa estem totalment agermanats. Sí, és veritat. Sí, sí, sí. I a part de tenir uns països i ser un continent tan hermós, com germans hauríem d'ajudar-nos. Sí, és veritat. I perquè a més tenim molta força. Sí, també, sí, sí, és veritat. Sí, sí. Que maco, tant. Que bonic, quina veu, quina veu. I en català, ens cantaries alguna cosa de gust? En català? Sí. Bueno, hem fet una miqueta de cosa amb un grup que som catalans aquí. Sí. I, bueno, he cantat una miqueta, un trosset en català, que quan estem aquí sempre estem pensant al nostre país, ens enyores allà, i el people, que és el professor aquest, m'ha dit, per què no fes això en català? I li he dit, vale, intentaré, a veure quina és. Demà a casa tornaré, demà a casa tornaré. Hi ha un vaixell que m'espera al port, demà a casa tornaré. Demà a casa tornaré, demà a casa tornaré. Hi ha un vaixell que m'espera al port, demà a casa tornaré. Bravo! quina delícia, perquè a més les nostres cultures sempre ens fan més units. Sí, sí, sí. Sí, que bonic. Sí, sí. Ets un regal, ets un regal. Gràcies. Gràcies, gràcies. Doncs no sé si et ve de gust explicar alguna cosa que jo no t'havia preguntat, que hi havia algú pendent, no sé. Alguna cosa pendent, perquè parlo el iola, tot això no, dels idiomes, no? Sí, no? Sí, vale. Jo soc del sud del Senegal. I al sud
es parla mandinka. Jo sóc mandinka. I la meva mare és de cognom Njai. Ha tocat una miqueta a dalt. Ella parla Wolof i Jola també. Doncs pare i mare, mandinka, Wolof, Jola, per això parlo mandinka, Jola i Wolof. Sí, o sigui sí, que, sí. Suposo que quan vas néixer, sí, una parlava en la seva llengua i l'altra, perfecta, sí, sí, perfecta, sí, sí, per això, sí, clar, és aquesta grandíssima sort que siguis multilingüe. No, n'hi ha una altra paraula que ara no em ve al cap. Políglota, sí, ara. Que siguis, no sé si en català també es diu políglota, sí. És tot un plaer. Sí, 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 és un... Per a mi és com un luxe. Exacte. Sí, luxe. Sí, sí. Per exemple, aquí estem a Catalunya. Jo, des del meu punt de vista, jo dic sempre, quan estic a Catalunya, vull parlar català. I quan seré a fora de Catalunya, vull parlar la llengua que parla allà. Doncs... Per mi aquí parlar català és un punt per mi. Clar. Sí, sí, perquè em sento com soc d'aquí. Exacte. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí, sí. Jo també, no et va passar, almenys a mi havia una època, jo trobo que hi ha una sèrie de fases per les que passem, les persones que hem nascut en altres països i ens volem adaptar a Catalunya, i havia una època en la que quan em preguntaven de on era, jo deia del mig de l'Atlàntic, perquè ara mateix ni em sento peruana ni em sento catalana. Sí, estava sí, en aquesta fase. Sí, és veritat. Però gràcies a la llengua, que és l'única manera de no sentir-te estranger, sí, a Catalunya, gràcies a la llengua, jo també, com tu, sí, jo sóc una catalana nascuda a Perú i tu ets una catalana nascuda al Senegal, però som catalanes, sí, d'arreu. Sí, sí. Catalanes d'arreu. És veritat, és veritat. Sí, i sí. També va passar aquest conflicte d'on soc, o sigui, aquest conflicte d'identitat que acabem tenint. Sí, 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 això passa, perquè clar, es veu que tu no ets d'aquí, saps? Pots ser d'un altre color, però nascut i tot això, però és la primera remarca que fan, saps? Llavors, no et parlen directament. Nosaltres, que som de fora, no ens parla directament català. Exacte. Sempre ens parla castellà. I jo, bueno, no, a mi jo dic, perdona, em puc parlar en català? Exacte. Així jo estic a dins, practicant. Exacte. I... ensenyar-te que jo estic a Catalunya intentant parlar català. No el parlaré tan bé com vosaltres, però jo estic fent... Que no veus que estic fent un esforç per parlar, exacte, català, saps? Sí. Això passa. Quantitat d'hores, sí, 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 estudiant, sí, sí, passant, sí, els exàmens, passant el de guide, si aprou o no, sí, aprou, sí, i passa, sí, al següent nivell. Sí, mica en mica. Sí, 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 i després de treballar, perquè sí, tots ens passem 8 o més hores treballant i després venen les classes de català. Sí, sí, sí. O sigui que sí que a vegades també em passava que jo m'empipava, deia la quantitat d'hores, l'esforç que estic dedicant i em canvia la llengua. La llengua. Però, clar, com vaig veure que tampoc era una qüestió, com diria, no havia mala intenció, sinó al contrari, que deia, sí, no, és que per respecte, perquè que adaptis més de pressa, sí, i tal. Sí, sí. I doncs, dius, mica en mica, jo, si dic, no, dius, és que és al revés, no m'ajuda si no em parles català. Ja, sí, sí, sí. Perquè si no, en qui practico? I això. Sí, no? Sí. I també a mi m'agrada molt que em corregeixin. Sí. Perquè vull parlar-lo perfecte. No, és això, no feia res, de fet, l'altre dia. Va ser un dia, no sé si et passa a tu, li vaig regañar al meu sogre i vaig dir, avi, és que si dius castellanismes, jo els copio i després em regañen a mi. Sí, sí, sí. Sí. Perdó, em renyen a mi, perquè regañar és un castellanisme, em renyen a mi, sí, i és culpa teva, avi. Sí, sí. I això,
Doncs jo crec que a veure si podem fer un equip de més gent, a part de les persones que sempre anem, jo has conegut a la Carme Sansa, no recordo si va vindre també el Matthew Tree i el Toni Albà, que Sí. anem per tots els pobles intentant doncs, conscienciar no només als nous aprenents o els catalans d'arreu d'insistir en Sí, la llengua, sí, sí. sinó també als autòctons, sobretot, no? No heu de canviar la llengua, no? Però a mi el que em va encantar va ser boníssim que quan et vaig enregistrar que tu estàs fent, que estaves parlant, tu vas parlar després d'aquella regidora que va dir: primer heu d'aprendre castellà i després el català. Català. I tu vas sortir amb una força dient: no, aquí estem a Catalunya i primer és el català. Català. I jo era la primera vegada, normalment quan parleu i us estic enregistrant, Sí. jo no parlo, perquè vull que si us sentiu bé. Sí. Però en el teu vídeo jo començava a dir: sí, senyora, sí, senyora. És l'únic vídeo que trobarà Sí. que jo, tu estàs parlant i jo, molt bé, bravo! I deia: no m'ho creure que un dels nostres Sí, actes sí. es vinguin a dir justament el contrari del que nosaltres estem intentant Tan sí, sensibilitzar, no? clar. O sigui que també he de donar-te així les gràcies Sí. públicament, perquè en aquell moment, clar, jo no, vaig quedar en xoc perquè jo no sabia, no m'esperava que aquesta regidora digués una cosa tan tremenda. I doncs, clar, jo deia: què faig? Perquè en aquests actes, ja saps, són amables, són Sí. alegres, però gràcies, gràcies per la teva intervenció, que va ser perfecta. Molt I bé. la Carme Sansa, que la tenia al costat, també, bueno, estava fent la ola en aquell moment. Pues molt O bé. sigui que, Molt bé. doncs, moltíssimes gràcies per Gràcies a aquí vosaltres. Gràcies. Sí. i feliç de ser tan catalana com tu. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.